l'Hospitalet, que era una ciutat que estava abocada a ser un suburbi de Barcelona, que era una ciutat, no?, dormitori, doncs gràcies al treball col·lectiu i conjunt hem donat la volta, hem convertit l'Hospitalet en la segona ciutat de Catalunya, en el segon motor econòmic d'aquest país, i que això no ha estat casualitat, que ha estat gràcies al treball i a l'esforç, no?, individual i col·lectiu, i això és important. Quan van crear el Fòrum Empresarial, el Salvador Alemany va creure, això fa 7 anys, i ara és una realitat. Doncs hi va recolzar la iniciativa i el nostre agraïment serà per tot, per sempre, com vulguis. Explicar que una cosa és fer empresa i una altra cosa és només fer negoci. Fer empresa és fer negoci, però a vegades fer negoci no és fer empresa. I aquesta és una mica la reflexió que em sembla oportú després d'uns anys on hem anat vivint unes costums, unes tradicions, una forma de fer diferent de la que havia estat sempre. Em sembla que és una reflexió oportuna. I aleshores, per aquest motiu, diríem, vàrem amb el Martí Savalls, vàrem tractar de fer un llibre, bueno, vàrem aconseguir fer un llibre que es diu Intel·ligència Empresarial i que tracta de... he volgut abordar en aquest llibre una manera de veure el món de l'empresa que em sembla que, en algun sentit, hem de començar a fer i en molts altres sentits, hem de recuperar. Un dia, desgràcia, sempre, però especialment quan veu que la gent segueix amb atenció, pot dir en el propi sentit, gràcies per la vostra atenció.